El català comptava, a data d'1 de gener de 2017, amb 10.048.969 parlants, segons dades de Plataforma per la Llengua, o, segons dades de la Guàrdia Civil, uns 2.000 mal comptats. És a dir, si totes les catalanoparlants ens poséssim a fer una cadena humana des d'aquí, arribaríem més o menys fins al mig d'Austràlia, amb alguns ofegats enmig del mar, però bé, tot sigui perquè Europa ens vegi. Malauradament, justament Europa no ens veu, i és que el català és la 13a llengua més parlada de la Unió Europea. Una Unió Europea que té uns 27 països, i tot i així no n'és llengua oficial. O, per exemple, el català és la 8a llengua de tot el món amb més impacte a internet, i la 9a en nombre d'usuaris de Twitter. Això no és una cosa gratuïta, sinó que és gràcies a la feina d'associacions com Softcatalà o la Viquipèdia, que justament ha estat escollida recentment l'enciclopèdia més ben valorada pel que s'anomena els 1.000 articles fonamentals, i que és la 20a amb major nombre d'articles. Pel que fa a la ciència, també és indubtable que aquí a Catalunya tenim una llista interminable de científiques i institucions científiques de primera línia i de prestigi internacional. I no ho dic jo, ho diuen els titulars. De la mateixa manera, em podria passar hores i hores dient noms d'institucions científiques d'aquí: ICREA, ICFO, ICUP, IFAE, ICN2, IRB, i són només les de la meva branca, em podria estar molta més estona. I tampoc podem negar que tenim molt divulgadores científiques, com per exemple moltes de les membres de Big Bang Ciència, o Pere Estupinyà, o C de Ciència. Tot i la precarietat de la ciència a Catalunya, tenim una ciència i una divulgació científica que són de primera línia, de primera divisió, no com l'espanyol. Aleshores, què no està passant? Per què no estem aconseguint arribar al públic en general i al públic jove en concret amb divulgació científica en català de qualitat? I no me l'interpreteu, existeix molt bona divulgació científica i molt bones ofertes com Kekicom o el Dynamics del Dani Jiménez, o iniciatives d'internet com les Socifarasses o Ciència Oberta o Divulcat, o aquí mateix a YouTube tenim Parlem de Ciència, La Dimoni de Maxwell, Soc d'Estauletes. Sí, hi ha oferta, hi ha qualitat i hi ha potencial. Ara bé, tampoc ens enganyem. Estem molt lluny, ens queda un llarg camí per recórrer fins que puguem dir que tenim una oferta forta i diversa de divulgació científica en català a internet. I què és el que ens fa falta per poder recórrer aquest camí, per poder començar i poder arribar-hi? Doncs bé, jo no ho sé, jo sóc físic, no sóc filòleg, no sóc sociòleg, perquè com veureu aquí en aquest canal, deixarem moltes vegades moltes més preguntes que no per respostes. El meu nom és Toni Bertòlez, sóc estudiant de física, i això és Del Buit al Tot. Del Buit al Tot és un canal que neix amb l'objectiu de portar un granet de sorra a canviar aquest paradigma, de demostrar que el català és una llengua més que vàlida per fer ciència i per explicar-la. Perquè sí, aquí parlarem de ciència, parlarem de física i ho farem en català. Potser coneixeu els canals del Quantum Fracture o de Santa Olalla, farem una mica el mateix, però més cutre. Com veureu, el nivell anirà millorant amb el temps una mica, esperem, i esperem també que ens acompanyeu en aquest camí d'aprenentatge mutu. També haureu vist que els vídeos els mantindrem subtitulats en castellà i en anglès, perquè tots aquells que ens estigueu veient des d'Anglaterra, Paraguai, Indonèsia, Sri Lanka, l'Everest, pugueu veure i aprendre ciència i català alhora. És una oferta, doncs, 2x1, perquè després digueu que els catalans som uns rates. Bé, jo m'acomiado ja, aviat penjarem ja els primers vídeos i com veurem que encara ens queden moltes preguntes per respondre.